hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Actualment en Posta hi ha 56 ocupacions il·legals d'habitatges censades, algunes d'elles que generen problemàtiques entre els veïns i les veïnes. Així, l'Ajuntament ha aprovat una moció en contra de l'ocupació il·legal. La queixa dels municipis és que no tenen competències per actuar ni tampoc els recursos necessaris per atendre les demandes d'habitatge. El que pretén esta moció és ficar el foco d'atenció de la problemàtica de les ocupacions en aquells que tenen competències, perquè en aquests moments són els ajuntaments els que estem rebent i donant tota l'atenció a la ciutadania quan en realitat no tenim ni els recursos econòmics ni les eines legals per poder fer-ne front. La moció demana incrementar els recursos per habitatge públic per als ajuntaments, crear jutjats específics per desencallar la justícia ordinària i requerir als bancs i grans tenidors cedir als consistoris els pisos buits que tenen. Jo crec que és de rebut que ja que van rebre diners per salvar-los, aquests actius bancaris haguessin revertit sobretot sobre els ajuntaments o com a mínim sobre les entitats sense ànim de lucre per a poder donar sortida a aquestes necessitats habitacionals que es generen. En un altre ordre del dia s'ha aprovat una modificació pressupostària per donar resposta a algunes necessitats del municipi. Entre d'altres, l'Ajuntament comprarà una gran carpa per dur a terme les diferents fires després d'enderrocar l'actual pavelló firal i fins que no es pugui construir un altre.